Bon dia des de Sant Boi de Llobregat. Avui dimarts 28 del febrer del 2012. Estic a l'interior d'un dels edificis del barri de Cooperativa de Sant Boi. No tinc ni idea quina temperatura és. Em sembla que potser estem a 8 o 9 graus. I sembla que no plourà. Bé, doncs això. Bon dia des de Sant Boi de Llobregat i espero que demà pugui estar des d'un altre lloc. Que vagi bé el dia. Fins demà.